Si no ens agraden els bancs i no ens agraden les caixes, què hem de fer? Buscar una alternativa. La tenim? Sí, petitoneta, però la tenim. Com vostè sap, aquesta alternativa que existeix, que ja fa alguns anys que ha començat a funcionar, es diu banca ètica. Per descomptat, que l'expressió banca ètica és una expressió inversemblant, perquè la paraula banca i la paraula ètica no les hauria mai juntes ningú. I banca i ètica és expressar una perfecta contradicció. Fa temps que no vaig començar a preocupar d'aquestes coses, em va telefonar un periodista. I em va dir, escolti, a vostè m'interessa això de la banca ètica? Dic-li, sí, trobo que és una proposta suggerent, una proposta que val la pena considerar. I em va dir, ah, molt bé. Diu, però és una cosa que es tracta d'un oxímoron. I miri, perdoni la meva ignorància, però jo aquesta paraula d'oxímoron l'he sentit mai. De manera que quan vostè no m'aclareixi què vol dir, no té. Llavors el periodista va dir, no? Diu, oxímoron és una paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a un grup de dues paraules, en què la primera anul·la el sentit de la segona i la segona anul·la el sentit de la primera. Perquè és a dir que la paraula banca, per se, anul·la el sentit de l'ètica i la paraula ètica, per se, anul·la el sentit de la banca. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron. Tant em va agradar que em vaig proposar fer-me una petita col·lecció. Total, que vaig obrir una llibreta i posava oxímorons. Llavors, poso, primera, banca. Bé, si vas augmentar la col·lecció. Surto al carrer, vaig fer una furgoneta i la furgoneta posava carpinteria metàl·lica. Demà, o serà carpinteria o serà metàl·lica. Les dues coses a l'hora em sembla inversemblant. I vaig posar banca i carpinteria metàl·lica. Quants aquests dies estàvem per la guerra d'Iraq. I com que estàvem per la guerra d'Iraq, vaig sentir que per la ràdio deien en esta població, òbviament d'aquí, ha caído fuego amigo. Digue'm, o serà fuego o serà amigo. Però les dues coses a l'hora em sembla una mica estrany. Total, que vaig posar banca i carpinteria metàl·lica. Fuego amigo. Llavors meu company diu que faci, mira, col·lecció d'oxímorons. Home, diu, deus haver apuntat el més conegut i famós de tots. Dic, quin és? Diu, òbviament, intel·ligència militar. Ho vaig posar, però és absolutament adequat. I encara no fa massa temps em van dir, mira, diu, ara Barcelona, diu, s'està constituint una nova ONG. I ja va bé, sempre va bé que hi hagi una nova ONG. Com es dirà aquesta nova ONG? I em van dir, es dirà, aduaners sense fronteres, que també és un altre nom de l'altre. I per tant ja veu que ho podem ampliar llargament la llit d'un. Però d'un d'un, i suposem que no el digui, però jo... Bé, però independentment de la broma que es pugui fer amb el tema oxígono i amb el tema banca ètica, el que és evident és que avui en dia ja tenim instruments, si volem, perquè el nostre diner estigui bé. Petit més, però els tenim. I més, si tenim la sort de viure a Barcelona. Com vostès saben, a Barcelona hi ha una banca que es diu Triodos, que és una banca ètica, si algú la vol localitzar només cal que agafi la Diagonal i quan es creu el Procés de Llúria veuran una casa preciosa de caràcter modernista, que diu la Casa de les Cuixes, i a la planta baixa veuran que posa Triodos Banc. Que no els agrada el Triodos Banc, ja que està a la Barri de Gràcia, segueixi una mica cap amunt i posarà una altra banca ètica que es diu Fiare, que per cert penso que ha trobat una molt bona ubicació com a banca ètica, perquè en el Barri de Gràcia s'ha situat un carrer que es diu Carrer de la Providència, més adequat no es podia tenir. Molt bé, doncs resulta que tenim Fiare, resulta que tenim Triodos, tenim Oiko Crèdit, tenim COP57, tenim Acció Solidària contra l'Atur. No són encara bancs en el 100%, si tu Triodos potser en el 100% del sentit de la paraula. Estan una mica limitats al seu operatiu. Però l'operatiu important, a la meva manera de veure, no és l'operativa del dia a dia. Jo els diria que el dia a dia, que és pagar el rebut del llum i pagar el rebut de l'aigua, ho poden fer a la cantonada, sempre que la cantonada no es digui Sant Andreu de Bilbao. Però, en un bon Bilbao, si és el cas. Però, ara, el dia que el teu diner és perillós, no és el dia que pagues el rebut del llum i de l'aigua, perquè al cap de dos dies ja no et queda res. El teu diner és perillós el dia que has acumulat 5.000 euros, dius ara faré una imposició a termini durant 5 anys. Perquè aquell diner és el que la banca sap que durant 5 anys no tocaràs i que per tant ara pot fer inversions, perquè el del sol i el llum, l'endemà pot no ser. Per tant, jo els diria que de moment vagin a la cantonada pel llum i pel telèfon i per l'aigua. Ah, que no se sent? Ja m'apropo més al micròfon. Doncs que vagin a la cantonada pel llum i per l'aigua i que en canvi el dia que hagi de fer inversió més grossa la facin una banca ètica, que afortunadament entén. Què ens garanteix una banca ètica? Doncs jo diria que ens garanteix tres coses. Primer, transparència. Sabem exactament el que fa. I en aquest sentit és molt clar, perquè el que fa, i és molt important, és no especular mai. Una banca ètica no intervé a borsa. I per tant, si no intervé a borsa, totes aquestes pujades i baixades de veu desapareixen.
De vegades la gent em pregunta, escolta, i si jo poso els diners a la banca ètica, això són segurs. En primer lloc, no es preocupen, perquè els diners de seguretat. En segon lloc, aquí ja els he dit a vostès, que una banca espanyola té el suport de la Banca Espanya. Però Fiare és italià i Triodos és holandès. De manera que Fiare té el suport del Banc d'Itàlia i del Banc d'Espanya. I el Triodos té el suport del Banc d'Holanda i del Banc d'Espanya. Tenen tot el suport. Per tant, per una banda no es preocupen, per l'altra banda tenen tot el suport. I la gent diu, ja són segurs. Jo els pregunto, escolti, tu en tens els calés? Diuen a Caixa de Catalunya, si està acabada del tot, aquest sí que és perillós. Ja no és perillós, perquè ja se'ls salvaran. Però la gent té por de que els seus diners siguin perillós o perillós quan té tranquil·lament la compte a Caixa de Catalunya, o a la Caixa de Sabadell, o a la Terrassa, o a Unim, o que sigui, que estan penjats fins a baix de tot. Evidentment, de vegades, amb això, anem mal informats. Què més ens ofereix la banca ètica? Doncs una doble garantia. Primer, la garantia negativa, i segon, la garantia positiva. Què vol dir la garantia negativa? Doncs la garantia negativa vol dir que no invertiran mai els nostres diners en armes, en drogues, en explotació infantil, en nuclears, en tabac, en discriminació de la dona. Tenen vetat treballar en qualsevol d'aquestes activitats. Però no únicament inversió negativa, sinó també inversió positiva. Què vol dir? Que no s'agent. No s'agent. Ho sé també, no? Inversió positiva. Què vol dir inversió positiva? Que tots els diners que inverteixen els destinen tan sols a tres úniques finalitats. Primera, educació i cultura. Segona, generació d'ocupació. I tercera, medi ambient. No vagin a buscar un crèdit a la banca ètica per comprar-se un pis, ni vagin a buscar un crèdit a la banca ètica per fer-se un viatge a les Seychelles, ni vagin a buscar un crèdit a la banca ètica, doncs, ni que sigui per un interès de bons. No, ho fan amb una qüestió que tingui rendibilitat social. Per tant, què més volem? Doncs posar els diners a la banca ètica i ara ho podem fer. Primera mesura financera, taxatoris. Segona mesura financera, frau fiscal. Tercera mesura financera, nacionalització de la banca. Quarta mesura financera, protestar per les caixes. Cinquena mesura financera, banca ètica.